Vale, si està tothom, comencem. Vale, nosaltres intentarem fer una sessió sobre streaming. Vale? Streaming hi ha moltes maneres de fer-lo i moltes maneres de complicar-se la vida. Intentarem explicar el més bàsic i el més simple perquè... sí, el Quim. Quim? Quim? Pots pujar una mica el so? Sí, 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 sí. Sí, està bé? Sí? Sí? Vale. Pues el que us comentava, no? Nosaltres parlarem una mica aquesta sessió sobre streaming. Streaming, per qui sap què és la paraula streaming, què vol dir? Més o menys es té una mínima idea de... Sí? Més o menys? Qui no coneix, no ha sentit aquesta paraula o li sona una paraula estranya? Bueno, streaming és bàsicament, entenem per streaming, un flux de dades multimèdia, vale? Un flux constant que no acaba i que anem triant doncs, des de diversos clients, ara veurem quins, i que podem veure normalment en directe, no? Hi ha diferents tipus de streaming, però normalment ens referim a streaming quan és un flux de dades constant de vídeo o àudio. Vale? Quant als streamings, anys enrere era una qüestió potser una mica més complicada, una qüestió... No, més... Sí, puede ser. Pues el tema dels streamings deia que si bé fa un temps potser era una qüestió més complicada, no? I de fet si ara volem fer determinats tipus de streaming també ens podem complicar la vida, però últimament hi ha maneres de fer streaming de forma molt fàcil, no? Sobretot amb tot el tema dels smartphones i tal, podem realment tirar un flux de dades de vídeo a la red i que els nostres, qui sigui, no? A través de Twitter o el que sigui, la gent que ens segueix, les nostres comunitats, ens pugui seguir a través de la red d'una forma relativament fàcil. Vale? Llavors, nosaltres, no sé, una mica parlant dels temes de streaming, no sé, nosaltres recordem així en breu casos que ens han impactat, com per exemple quan estàvem tot el tema del 15M, quan estàvem les places, quan hi havia la prohibició no, per la junta electoral de quedar-se allà, no? I com un moment com tens, etc. Des de Terrassa, des de Terrassa, varen projectar, no? Tenim un projector, una pantalla, no? Varen projectar un streaming de Sol, no? Un streaming de Plaça Catalunya i també uns petits widgets que seguien uns determinats hashtags del moment, no recordo quins, no? Però Spanish Revolution, no us podeu imaginar, no? Allò per nosaltres va ser realment espectacular i la primera vegada que veiem que una plaça de Terrassa, doncs, 800 o 900 persones allà congregades, no? Aquella nit de la Junta Electoral i tal, doncs estar realment connectats, no? amb Barcelona, amb Sol, veure el que passava, si es desllotjava, si no, en moments d'incertesa, no? I el fet de tenir l'estreaming en aquell moment i en directe a la plaça, per nosaltres ens va servir també per saber el que estava passant, però més enllà de saber el que estava passant, no? De saber que no estàvem sols, que formàvem part d'una cosa molt més àmplia. No? Llavors, bueno, el tema dels streamings també és que més enllà de, no sé, de streamings que hem pogut seguir últimament, com els d'Egipte, no? Per la Jazeera o el que sigui, no? Els que hem vist amb el 15M eren streamings autoproduïts per nosaltres mateixos, no? En molts casos, no sempre, però moltes vegades nosaltres mateixos veiem streamings que produïa la pròpia gent que estava en les mobilitzacions. No? I també és un concepte que creiem que està canviant bastant i que fa uns anys enrere, és una qüestió innovadora, creiem, o almenys d'aquesta forma, no? D'això ens creiem que és bastant innovadors. No? Si anem més a veure com funciona un streaming, no? Bueno, nosaltres tenim aquí un petit wiki que hem anat fent a forma de guió i que anirem seguint, després us passarem el link si voleu i aquí estarà tot. Llavors hi ha moltes coses que aquí estan més desenvolupades que passarem una mica per sobre i anem tirant milles, no? Si baixes els conceptes bàsics, ja us he dit bàsicament que l'streaming és una qüestió de flux de dades constant, vale? O no el navegador, per exemple, si vens d'un navegador no sap quan s'acaba i en una memòria temporal va almacenant el vídeo en qüestió i el podem veure al moment, no? El que està passant i no ens hem d'esperar a la descàrrega
per poder veure el vídeo i anem veient en live, no? Que aquesta memòria intermitja diem el buffering. No? No sé si us sona, però és bàsicament quan, com més ample sigui el buffering, si hi ha un tall de connexió o el que sigui, pues, no es veurà afectat el nostre streaming, no? La nostra reproducció del vídeo, perquè tindrem una petita part del vídeo descarregant-se constantment al nostre ordinador. Vale? Llavors, aquí més o menys s'explica millor què és el buffering, però simplement és una memòria intermitja. No? Llavors, en quant a resolució i frames per segon, això simplement són dades, són paràmetres de la qualitat del vídeo. Hem d'entendre, ara veurem una mica les connexions que existeixen, però hem d'entendre que el vídeo és una cosa pesada a la red encara avui amb les connexions que tenim. Vale? Llavors, quan estem passant vídeo, realment estem passant moltes dades. Depèn de com ho fem, no? Estem passant moltes dades. Hem de ser molt, una mica conscients de que les resolucions dels frames per segon són importants per intentar baixar al màxim la qualitat dels vídeos si és que volem que no es talli, que sigui una qüestió constant, etc. Vale? Bueno, quant a tema de protocols, aquí us explico, si voleu després us ho mireu, simplement dir que hi ha protocols més professionals per fer streaming, nosaltres bàsicament els que mirarem són uns protocols més adaptats a la usabilitat que, no, per fer-ho fàcil. En quant a la xarxa, hem de tenir clar a on ens connectem. Vale? Aquests són conceptes que entenem que els hem de tenir clars, ens podem connectar a través de... Si ens connectem a una xarxa local, no? Com estem fent ara, ens podem connectar a través de cable o wifi. Hem d'entendre que sempre que podem triar és molt millor connectar-nos a través de cable. Vale? La wifi pot tenir pujades i baixades, podem tenir, estar connectats però no tenir una bona qualitat de senyal, no? Etc. Llavors, sempre que puguem, hem d'intentar triar anar per cable. En quant al tipus de connexions, tenim fibra ADSL, les streamings de vídeo que estem plantejant nosaltres, les qualitats són baixes, el qual més o menys amb una ADSL més o menys decent, no? Els que hi ha més o menys avui en dia a les ciutats, és suficient, però quan parlem de telefonia mòbil, de dades, hem de ser molt conscients que hi ha molts tipus de reds per telefonia mòbil i que pot anar canviant depenent del lloc on estem de la ciutat. Vale? Podem tenir una red determinada, no? Una determinada... Estan agrupades normalment en 2G, 2G no és res, una cosa molt antiga, 3G i 4G s'està parlant ara, i dintre de 3G tenim molts tipus de reds de telefonia. Vale? Depèn de la tenda on ens connectem, estarem per una red més potent o menys. Llavors això influirà molt en que puguem donar un streaming amb una qualitat major, recordeu que estem passant vídeo, que són moltes dades, no? I llavors podrem proporcionar un streaming millor o no. Vale? Llavors sempre que puguem, lògicament triarem fer un streaming per ADSL o fibra, si no podem, doncs, anirem per telefonia, sobretot per guanyar la mobilitat. No? Si no hi ha mobilitat, doncs no ens interessa. I bueno, més o menys us he parlat, la qualitat, aquí us explico més quatre coses sobre qualitat, però bàsicament hem de ser conscients que estem tirant molta cosa i com menys qualitat de vídeo tirem, més tindrà un flow, una continuïtat millor, no? I per la gent que ens mira, doncs, també és, no, que es vagi tallant i que es vagi omplint el buffering i tal, és una mica més... Això ens és doncs, millor sacrificar a vegades qualitat perquè el vídeo sigui seguit. Vale? En quant a formats, aquí també teniu més o menys expliquen els més populars, els que creiem més populars, però també el que ens podríem dir amb això bàsicament és que estem en un moment de canvi en el tema dels formats. Vale? Bàsicament per un error de no haver calculat a la web quin serà l'estàndard de vídeo que hi haurà, tot i que hi ha una nova tecnologia que es diu HTML5, no es van posar d'acord per molts interessos, no? Interessos d'Adobe, interessos d'Apple, interessos del que es diu la MPEG-LA, com una espècie de confederació de tots aquests sons, i no es van posar d'acord amb el còdec per diverses pressions de lobbies. No? Llavors hi ha alguns que són lliures de patents i altres no. Però aquí tenim més o menys els tres que més s'utilitzen, que és l'MP4 o H.264, el TEDOR i el WebM. Vale? Si baixem, fins ara hem d'entendre el que us deia del moment de canvi, és que perquè ens entenguem, fins ara fèiem servir un plugin de Flash, d'Adobe, per reproduir vídeos, i ara s'estan començant a reproduir vídeos amb HTML5. Vale? Això que li interessa i que té la documentació, però bàsicament que entengueu que estem en un moment de canvi en aquestes qüestions de bàsicament d'estàndards. Llavors, si anem ja directament a la part més pràctica del taller i veure què implica realment fer un streaming de vídeo, nosaltres us hem plantejat tres receptes que diem perquè hi ha moltes maneres de fer un streaming de vídeo. Vale? Llavors els companys també us parlaran d'una altra manera de fer-ho, però nosaltres hem pensat sobretot dues maneres de fer un streaming de vídeo que sigui fàcil, que no ens compliquem molt la vida i que ho puguem fer sense massa problemes. Vale? Per fer-ho, comentar una mica més amunt que hi ha molts serveis que podem utilitzar gratuïts. Vale? Els més populars estan aquí, d'aquests els més populars serien segurament, crec que jo, Bambuser, Ustream i XTV, perquè ens agrada, us explicaré.
Vale? Però aquí en teniu varis que podeu utilitzar, cada un té els seus pros i contres, uns tenen més publicitat, menys, podem vincular el nostre compte de Twitter així que fem un stream, tenen clients per smartphones per fer-ho més fàcil o no, etc. Cada un té les seves qüestions. Nosaltres mirarem els nostres exemples, Bambuser, Ustream i GisteuV, vale? Perquè podeu més o menys veure les diferències entre ells. Aquí teniu clients de pujada, vale? Aquí diu software de pujada, teniu alguns per si us voleu entretenir. Bàsicament parla de Flash Media Live Encoder, nosaltres no l'utilitzem perquè s'ha d'utilitzar en Windows i Mac, però això permet que algunes plataformes que donen suport a això podem tirar directament un streaming des d'altres softwares. Vale? Llavors, bàsicament el que s'està fent ara mateix a streamings és de clients de mòbil, sembla que estigui anant molt ràpid, no? Bueno, des de clients de mòbil, no? Ara veurem també un parell d'exemples de com fer un streaming des d'un client de mòbil, i molts d'aquests serveis, tipus Bambuser i Ustream i alguns més, tenen com un entorn a la pròpia web des d'on fer el nostre streaming. Vale? Llavors, si anem ja a mirar... Aquí no parlem de realització, simplement parlem de tirar un flux de dades de vídeo. Si parlem de realització, aquí teniu un altre programet que és així simplon, creiem, i que no és molt difícil de fer servir, que també us pot servir. Vale. Si anem ja a les receptes, vale. Tenim aquí els ingredients, tenim un resum a la dreta que us hem posat, més o menys perquè us feu una idea de la recepta, i la primera recepta vindria a ser utilitzar un telèfon intel·ligent, un smartphone, amb Android, també podria ser amb un altre sistema operatiu, no? En aquest cas hem triat Android, creiem que és bastant comú últimament, i utilitzarem el servei Bambuser, que és un servei gratuït on podem tirar els nostres vídeos. Vale? I ho farem, aquí ho farem per wifi, però això ho podríem fer des d'una connexió de telefonia mòbil de 3G, no? En una manifestació, el que fos. Llavors, obrim això. Aquí ten... Sí. Vale. El que necessitarem és una compte, com tots aquests llocs, no? Si tenim una compte, l'Aleix l'anirà escrivint, l'estem fent a Bambuser, bambuser.com. Utilitzem un mail que ens hem fet ara, segons que haguem de fer, doncs no costa res inventar-se un mail en un moment i fer-lo servir des d'allà. I bueno, ens pregunta les teves qüestions de fer un login. Vale? Ens creem el nostre usuari. Això també ho podem fer des del mòbil, però bueno, és més còmode doncs, fer-ho des d'aquí, de ser el mateix. Es diu si ens vol connectar a les nostres comptes, etc. Llavors, ara, llavors, tenim aquí una tablet perquè creiem que seria més gran. Això us heu d'imaginar com si fos un smartphone gegant. Vale? I el que haurem de fer aquí, si estem parlant d'Android en aquest cas, és anar al Market, no sé si ho coneixeu, i buscar doncs, l'aplicació de Bambuser i baixar-la i instal·lar-la, és relativament fàcil. I... bueno, està aquí, Bambuser, suposo que aquí teniu Android, ja sabeu com funciona, us la baixeu i no la instal·leu. Vale, si anem a l'aplicació... Primer que ens demanarà, si anem a la configuració, tenim tres botons molt simples, el primer l'explicarem, el segon és per gravar, el tercer és les configuracions, primer tornem a les configuracions i... configurem, hi ha moltes coses per configurar, vale? Nosaltres us direm més o menys les 3 o 4 coses bueno, interessants a conèixer per no perdre-s'hi. No? Hem de configurar la càmera, molts mòbils poden anar des de la càmera frontal o lateral. En quant a les, vídeo, les resolucions de vídeo i les qualitats de vídeo, recordeu, si teniu una connexió precària, el més baixa possible, si creieu que teniu una bona connexió pel que sigui, doncs llavors podeu apretar i intentar donar una deixem-nos una resolució més alta, no? Teniu aquí Video Resolution, ah, es veu, bueno, aquí em diu diverses resolucions, no? Sabeu el que és la resolució del vídeo, no? 320x240, 640, no sé què, normalment ens veurem amb aquest tipus d'aplicacions a resolucions més petites de 400 cap avall, vale? Aquest, normalment una molt típica ara mateix en mòbils és de 320x240, que és la que farem servir.
Sí, llavors, quant a la qualitat de l'àudio, tampoc no és una qüestió que ens apreti molt a nivell de dades, sí que si hem d'ajustar ho podem ajustar, però tampoc no és el gruix de dades important. Llavors hi ha una cosa que diu, en aquest cas en Van Buser, diu store un set data, això és perquè si hi ha un tall en la connexió, el programa guarda igualment i quan acabem puja el trosset que no s'ha pogut enviar en el seu moment i el puja després. Vale? Això és un set. Podem ficar un títol, bueno, totes aquestes coses doncs una mica de sentit comú, i si baixem a baix de tot tindrem l'autorització i li podem posar l'username i el password que hem creat amb la compte d'abans. Vale? Com veieu no és molt complicat. Vale? I li diem si volem que es guardi el vídeo un cop s'hagi gravat. No totes les plataformes ho permeten, però per exemple Ustream i Van Buser permeten que el vídeo es quedi emmagatzemat en la seva plataforma un cop hem acabat l'streaming perquè ho pugui mirar després la gent sota demanda. No? Jo crec que l'opció està per aquí. Guardant el... Archive Broadcast. Bueno, hi ha una opció que ens permet fer això. Vale? Llavors, si li donem el gravar, que és el botó del mig, doncs començarà a gravar, ens demanen les credencials, l'usuari i la contrasenya que hem posat abans, i comença a gravar i enviar al servidor. Vale? Estem gravant aquí amb la càmera de davant, vale? I si obrim el Van Buser, hauria d'estar, si no hi ha problemes de connexió, vale, doncs hauria d'estar enviant diu live i hauria d'estar enviant, vale, doncs el que estem posant. Com veieu no és molt complicat, això en el fons a l'Android li és igual anar per Wi-Fi que per 3G, ell agafarà la connexió disponible que hi hagi, simplement hem de ser conscients que si anem per 3G doncs la cosa pot anar, pot tenir alts i baixos, etc. Sí, llavors té tot un tema de configuració que recomani que us hi perdeu si realment us interessa, que és lligar-ho amb les vostres xarxes socials, perquè quan comenceu a fer un broadcast, un streaming, directament doncs, es publiqui al vostre Facebook, al vostre Twitter, no ho hagueu d'anar fent manualment, sinó poder-ho fer, que ho faci ell automàticament. Vale? Llavors, ja que estem aquí, si us fixeu un moment aquí, podem fer un vídeo públic o privat. Vale? Si hi ha vídeos que no ens interessa que siguin públics, podem venir aquí a l'entorn i fer-lo privat i que es quedi per nosaltres perquè potser són proves o són coses que no ens interessen que estiguin. Vale? Això seria la primera recepta, com heu vist és molt fàcil, el que passa que també ens dona poca maniobrabilitat. No podem augmentar molt les resolucions, no? Treballem amb un trasto així de petit i la gràcia d'aquesta recepta és bàsicament doncs, que podem anar pel carrer fent streaming. No? Sí. Ara mirem la segona recepta que ens parla d'utilitzar un altre client, això també ho podríem fer amb Van Buser, però ara per veure una mica la diferència utilitzarem Ustream i utilitzarem una webcam. Vale, aquesta. Utilitzarem una webcam i farem servir l'entorn que Ustream ens dona directament pel navegador. No ens hem d'instal·lar res, bueno, si no tenim un navegador amb el plugin de Flash, però això és bastant comú, molta gent ho té, i ens ho dona ell. L'Aleix està fent exactament el que hem fet abans amb Van Buser, omplir la típica fulla de registre, vale, per crear una compte. I res, creem una compte a Ustream. Què vam dir? Bueno. Aquí en el wiki
Vale. Això el que anem a fer ara també és un exemple molt senzill, perquè veieu que no és, és molt complicat. El que fem és connectar-nos a Ustream, si ens deixa, amb una compte, i utilitzar la plataforma web per fer l'streaming i la webcam. Joder. Vale. Hem creat la nostra account i ara el que hem de fer és crear un canal. L'Ustream ens parla de canals, en podem tenir varis, i en crearem un. Sí, el dashboard, crec que pots crear el canal. Vale, allà dalt tenim crear canal, vale, i li posem qualsevol cosa. Creem el canal i el que... Bueno. Go to channel. No sé si això és necessari o no. Sí. Sí, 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 i tant. Abans, quan explicaves la recepta del bambú, es passa molt ràpid sobre podem vincular o no vincular a Facebook i Twitter directament. Quina implicació té? Perquè jo entenc que l'streaming no només és que es vegi, sinó fer una interacció amb Twitter i Facebook o amb altres xarxes socials o com sigui. Si la vincules directament, ell t'envia missatges i per tant no és recomanable perquè és millor que l'aixequis tu. O sigui, quina implicació té aquesta vinculació directa al principi? Vale, anem avançant. En principi això de crear comptes no ho hem de fer més, o sigui que suposo que podrem anar més ràpid. Si anem a live stream o a Pulse Live, això, ens demana el canal quin és, podem tenir varis, el que acabem de crear, i bàsicament això ho fan varis portals d'aquests de streaming gratuït que ens donen com una interfaç per tirar l'streaming així en flash. Vale? Aquí el que hem de fer és tenir connectada... quan que utilitzem flash sempre ens sortirà aquesta cosa que és perquè li permetem al flash utilitzar la nostra webcam i micro. Vale? Sempre li hem de dir hello i llavors ja pot el programa utilitzar la nostra webcam i micròfon. Vale, agafa la frontal, però bueno, és igual, ara per veure ja és suficient. I res, aquí podem configurar diverses qüestions, aquí podem triar la video source, si tinguéssim diverses webcams, si tinguéssim diversos àudios, la qualitat, recordeu el que dèiem de qualitat, si no estem segurs de la red on estem, la baixem, si no, doncs el més alta que puguem, lògicament. Vale? I comencem a tirar el broadcast. Vale? Ens deixarà aquí un monitor, podem veure el monitor local. Aquí es veu el que s'estarà streamejant, diu Offair, potser si recarregues. Vale. I si tornes a l'entorn de Bambuser, aquí tenim doncs, el monitor, que és el que agafa directament de la webcam, el que arriba del servidor, i si no volem monitor perquè ho estem mirant des d'un altre lloc que no ens interessa. Vale? Llavors, bueno, no sé si us interessa, us podeu perdre, nosaltres el que volíem és que veiéssiu que no és gens complicat tirar un streaming des d'aquestes plataformes, tenim la mobilitat amb l'smartphone i tal, i tenim la qüestió així més per fer-ho des d'un desktop, o un portàtil, per del que sigui. Hem de ser conscients de les connexions on estem, si estem per wifi, si estem per 3G, i intentar ajustar la qualitat a el que... Això no sé. Llavors, si anem per últim a mirar GIS, GIS és una altra red, a nosaltres ens agrada molt més GIS, ens permet tirar el que dèiem abans dels còdecs, ens permet utilitzar còdecs lliures de patents com OGG, vale? Cosa que no ens permeten els altres dos, i utilitza tot software lliure. Vale? El GIS no és res més que són diversos servidors que estan relacionats entre si a través d'un programa que es diu Icecast, que és un servidor de streaming amb software lliure. Nosaltres, en el nostre ordinador, si volem, ens podem instal·lar un servidor de streaming com el que té GIS. Vale? I el projecte bueno, allotja doncs, des de ràdios lliures, allotja
coses que creiem molt més interessants. Vale? També demana que tots els continguts siguin en Creative Commons, crec, si no estic equivocat. Veus això? GIS? I té un petit wiki i un canal per posar-nos en contacte amb ells si tenim algun tipus de problema. Vale? Llavors, doncs, el de GIS... No sé com anem de temps. El de GIS, haurem de fer exactament el mateix, que és crear un canal a la plataforma de GIS. Vale? Si anem a crear-lo... Crear aquesta xana... Vale, doncs el mateix... Sí, tanca. El flash aquest del navegador, el que dèiem a l'entorn anterior, també heu de ser conscients que gasta bastants recursos en el nostre ordinador. Llavors, si ho fem servir, si tenim un ordinador just, potser podem tenir algun problema. Vale, GIS, això doncs és el mateix. Ens registrem a GIS. Aquí no tenim un entorn de tirar com TeuStream o Bamboozer, i aquí el que fem servir són clients una mica més avançats per tirar streamings al servidor. Vale? Com que la qüestió... És més simple a nivell de com gestionem l'streaming, com l'enviem al servidor, estem tirant contra un Icecast, doncs llavors podem utilitzar clients per tirar l'streaming més potents. Vale? Això res, hem de dir el típic, el Mountpoint ens l'inventem, li diem ja l'extensió del codec que farem servir, si OGG o MP4 o el que sigui, i tota la resta doncs, similar, no hi ha res que creï com confusió. No? Vale. Llavors, aquí, amb diversos programes, si tornes al wiki un moment, amb diversos programes, i tires amunt a l'apartat de clients, doncs amb diversos programes podem tirar un streaming cap a GIS. Vale? Això ja creiem que és una mica més avançat, així, o quan ens dona temps de fer-ho en una hora i mitja, llavors, si algú es planteja utilitzar això, que sàpiga que existeix, i si de cas doncs, plantegem una altra formació per mirar-ho més tranquil·lament. Vale, llavors aquí tenim, per qui li interessi, tampoc ho veurem avui, però no ens perdrem una mica, la recepta 4, que és multisources, que utilitzem nosaltres, que és per poder enviar a diverses plataformes a la vegada. Vale? Nosaltres ara des d'aquí a dalt estem enviant tant a GIS com a Bamboozer a la vegada. Vale? Per això necessitem un software que es diu FMPEG i GStreamer, però ho fem a nivell de baix, el nivell és una mica més avançat i us deixem aquí només un link perquè qui li interessi ho pugui mirar. Vale, llavors, no sé com anem de temps. I les preguntes i tal. Sí, llavors, tenen una cosa a exposar. Vamos a preguntar, espera un momento.